L'any 2007, per si no ho sabeu, l'Avalot va presentar una iniciativa legislativa popular, Mesures Urgents per l'Habitatge, una ILP que va estar secundada per més de 55.000 signatures, urgent, cometes, cometes, perquè va ser atesa 8 anys més tard. Tornem a treure aquest informe una mica amb els pèls de punta perquè analitzem i veiem amb dades sobre la taula que la situació envers el jovent i la capacitat d'emancipar-nos doncs no ha canviat gaire. Des de l'any 2000, el preu del metre quadrat a Catalunya ha augmentat un 73,35% i ha passat doncs de 1.730 euros al metre quadrat a 2.999 euros metre quadrat, que Catalunya és el primer territori amb el cost més elevat de metre quadrat en règim de compra, i així doncs a Catalunya paguem un 46% més per metre quadrat que no pas a Espanya i un 6% més que a Madrid. Si analitzem amb més cura el col·lectiu jove, el guany mitjà anual del treballador jove a Catalunya és de 11.998 euros nets anuals. Actualment, una persona jove menor de 30 anys a Catalunya hauria de destinar el 64,4% del seu salari per poder comprar un habitatge. A Espanya hauria d'invertir el 59,1% del seu salari. En la franja d'edat dels 30 als 34, a Catalunya s'ha d'invertir el 47,6% i a Espanya, de mitjana, el 42,4%. Això vol dir que emancipar-se a Catalunya és un 5,3% més car en règim de compra. Si és important per poder-se emancipar el preu, evidentment també és molt important la capacitat i l'estabilitat contractual del jove. Val a dir que la situació contractual a dia d'avui dels joves, més del 90% dels contractes que s'estan fent a dia d'avui al jovent català és temporal, fet temporalitat que no ens ajuda gaire i que a més és antagònica el fet de poder accedir a una vivenda, a un habitatge en règim de compra. I d'aquest 90, el 40 sobre és contractes per un mes o menys d'un mes com a màxim, és a dir, joves que viuen literalment mes a mes. I ara com ara, l'oferta d'habitatges de lloguer es manifesta literalment insuficient o resulta no competitiva, atès que les rendes són elevades en comparació amb les quotes hipotecàries a llarg termini. Però, com deia, quotes a les que alhora no podem accedir, degut a la inestabilitat i la temporalitat contractual. Un jove català que es vulgui emancipar en règim de lloguer ha d'invertir el 80,3% del seu sou enfront a la mitjana d'Espanya, que és el 59,6%. I un jove de 30 a 34 anys que es vulgui emancipar en règim de lloguer a Catalunya ha d'invertir el 59,3% del seu sou, mentre que Espanya ha d'invertir només amb cometes, el 42,7%. Mentre que un jove a Catalunya ha de destinar mensualment 867,1 euros, recordo, cobrem 999 nets mensuals, per poder emancipar-se en règim de lloguer, a Espanya, de mitjana, s'inverteix 674,95 euros mensuals de mitjana. És a dir, que davant d'això, només el 10% dels joves assalariats a Catalunya realment poden assolir aquesta passa fonamental de desenvolupament de projecte de vida, com és accedir a un habitatge a Catalunya. Precisament atès aquesta situació, l'Avalot Joves de la UGT de Catalunya continua mantenent de la importància de l'aprovació de la iniciativa legislativa popular Mesures Urgents per l'Habitatge que es va presentar l'any 2007. Que aquesta iniciativa s'ha d'aprovar, també s'ha d'actualitzar, però que s'ha d'aprovar perquè hi ha la necessitat. Nosaltres ara també estem parlant no només de que volem parar, de què volem parlar de la nova construcció, sinó que també hem de parlar d'accions envers els pisos tancats i els pisos devastats. Volem parlar de la creació d'un fons social de Catalunya que sigui realment capaç de garantir les necessitats de la població i cal, evidentment, donar sentit a l'habitatge de protecció oficial en règim de lloguer. Per tant, proposem que l'habitatge de protecció oficial en règim de lloguer sigui social, és a dir, que aquest lloguer no suposi una renta superior a 30% dels ingressos dels seus arrendataris. Ara la ILP Mesures Urgents per l'Habitatge resta pendent de ser o no transaccionada per part dels grups parlamentaris i votada, esperem que sigui votada en aprovació. Aprofitant la bona entesa, l'Avalot, un cop arribat a aquest punt, esperem un compromís veritablement sincer, un pacte sincer per part del Parlament en l'aprovació de la iniciativa legislativa popular, entenent que tenim una possibilitat o tenen una possibilitat per ajudar a minvar la situació d'impossibilitat d'accés a un habitatge
dret fonamental que està essent vulnerat des de fa molts anys a casa nostra i que avui dia pateixen milers de persones i que entenem en cap cas els diputats i les diputades del Parlament de Catalunya no pot desaprofitar.